any rere any, l'aposta promocional de les comarques de Castelló no era el seu atractiu en platges, patrimoni cultural, arquitectònic, paisatgístic, sinó una ridícula infraestructura que no estava ni està en funcionament, com si una infraestructura pogués fer el destí. La presència d'un estat propi de l'aeroport suposava un gran desembolsament de diners públics en muntatges, lloguers, públics reportatges, anuncis específics sols en algunes emissores de ràdio o pastissets de confitura. 153.819 en 46 euros directament pagats per aerocars, sense comptar les despeses de hotels, desplaçaments i la barra lliure dels polítics i dirigents del Partit Popular, temps en el que es podia ser resplèndid amb els diners dels altres, en els temps de l'Ajecar Carlos Fabra que encara estem pagant ara.